Villena, pinzellades de la seua història. Barri de la Verge de Fàtima, plaça Colatge. Jerónimo, que va ser jardiner treballador de l'Ajuntament de Villena, ens va cedir allà per l'any 2000 una cinta de filmació amb imatges de l'any 1977 en què es recollia la celebració que feia per aquells anys l'associació Barri de la Verge de Fàtima, plaça Colatge. En ella, disculpant la qualitat de les imatges gravades i considerant que pot ser un document inèdit d'aquella associació ja desapareguda, considerem oportú emetre aquestes imatges i donar a conèixer aquelles persones protagonistes d'aquells actes festius i religiosos. La processó de la Verge de Fàtima pels seus carrers, acompanyada per xiquets i xiquetes i també grans, lluint les seues millors gales. La Viga ensabonar amb premis, regals, conills. Trencar la cucanya amb llaminadures per als petits. Despertar amb coets i petards. Cercavila amb la banda de cornetes i tambors. Xocolatada infantil. Elaboració de gatxamigues i grellades típiques d'embotits amb begudes per facilitar-ne la digestió. Rebel·la a càrrec del grup musical Los Cíngaros. Villena, any 2023. Fonts Jerónimo Pérez, cinta de l'any 1978 i Huerteros.